ja m'ha sentit com fire, fire. Però perquè ho estava fent per la gent que parla anglès, com deia la Laia. Per si no ens entén. Sí, en plan, que guai. Hola. Som de Grava Pes. Us agrada d'arribar. Que és un nom complicat. Però bueno, m'ha d'escriure. Ai, gràcies. Seguiu a xarxes i tot això, allà sempre posem els bolos que tenim. Ens faria molta il·lusió veure, de cop. I sí, i tenim merch, tenim discos i aquestes històries. I tres samarretes. Ojo, eh? Exacte, sí, necessitàveu una idea, buscàveu una idea de regal de Reis i aquesta us sembla bona. En tenim. Ens dieu alguna cosa perquè venten volant i aquestes coses no estan. Llavors, ho parlem.
Clar, no, però estem dient que després ho parlem. Ah, i lo dejamos en el aire. En el aire. Ja està. És això, vale? Aquesta cançó es diu Seguiré bailando, i pels que tingueu fred i pels que no. És un... Bueno, com que es diu Seguiré bailando, és un poc com per... Jo sempre faig un moviment així com ràpid.